A les 5:28 de la matinada de dilluns a dimarts es va arribar a un acord. Els caps d'estat i de govern van acordar el pla de recuperació davant la crisi del coronavirus, la crisi més important a la qual s'enfronta Europa des de la Segona Guerra Mundial. En aquest Consell Europeu es dirimien dues grans qüestions. En primer lloc, el pla de recuperació contra la Covid-19, aquest pla de recuperació conegut com a Next Generation EU, i també el pressupost plurianual europeu 2021-2027. Finalment, pel que fa al pla de recuperació, es van acordar una suma de 750.000 milions d'euros, dels quals 390.000 milions seran per transferències, per subvencions, i els 360.000 restants seran en forma de crèdits. Òbviament, a nosaltres ens hagués agradat que s'hagués respectat la primera versió, que eren 500.000 milions per transferències, per subvencions, i 250.000 milions per crèdits. Però, encara que siguin 390.000 milions per transferència, això canvia molt la manera com es va afrontar la crisi financera del 2008, per exemple, perquè per primera vegada a la Unió Europea hi ha un mecanisme de transferències, és a dir, de mutualització del deute. Ja no són només crèdits, i ja deixem molt enrere també la típica estructura del rescat, del crèdit. Ara hi ha subvencions, ara hi ha transferències. A més, aquestes transferències, òbviament, no són gratuïtes, sinó que estan subjectes a una condicionalitat. I aquesta condicionalitat pot ser molt beneficiosa per Catalunya. Per què? Perquè les condicions són en base a un projecte. És a dir, la Unió Europea donarà uns diners a Espanya i Espanya els farà arribar a les autonomies. D'aquests 750.000 milions, a Espanya li tocaran 140.000 milions, dels quals 72.700 milions d'euros seran transferències. I amb aquests diners que arribaran a totes les autonomies, inclosa Catalunya, haurem d'elaborar projectes. I la Unió Europea ens demana que aquests projectes siguin d'innovació, siguin de transició ecològica, perquè són els objectius de l'actual mandat 2019-2024 de la Comissió Europea, la transició ecològica, la transició verda. Per tant, si aquests diners, en forma de transferències i també els crèdits, són ben utilitzats, tindrem una gran oportunitat per excel·lir en projectes. I Catalunya té la capacitat i ha d'excel·lir en la innovació, en les polítiques verdes que ens impulsin cap al futur. I aquesta és una oportunitat que ni Europa ni tampoc Catalunya ha de deixar perdre.